Què demanem? Diferents punts. En primer lloc, que les famílies, tant siguin sordes com oïdores, tant se val, quan s'assabenten de l'existència d'un fill sord, independentment del seu grau de sordesa o tipus de sordesa, en aquest procés d'acollida i orientació, se'ls expliqui i informi sobre l'existència d'una llengua de signes, així com de les necessitats i recursos que intervenen, amb l'objectiu que aquest desenvolupament de l'infant vagi estrictament lligat a la llengua de signes. També que aquesta llengua oral estigui lligada a aquesta llengua de signes mitjançant una educació bilingüe. Això creiem que s'ha d'informar. En segon lloc, els professionals que intervenen dins d'aquest equip d'atenció, orientació i acollida han de tenir no només uns mínims de coneixements en llengua de signes, inclús més. Una psicopedagoga que no sàpiga llengua de signes no es podrà comunicar amb fluïdesa. S'ha de comprovar que en aquestes orientacions la comunicació sigui fluida, que hi hagi una comunicació almenys. Si no hi ha una comunicació no hi haurà una comprensió. Ha d'haver-hi llengua de signes. Aquestes famílies necessiten d'aquesta comunicació, no se'ls pot ficar una barrera. Els alumnes sords, els infants sords, també són necessitadors d'aquesta comunicació i els professionals que intervenen en tot aquest procés, com per exemple els treballadors del CREDA, han de tenir aquests coneixements mínims en llengua de signes. Podem dir-ne que és com un dret de les persones sordes. Els directors, coordinadors, treballadors, totes les persones que intervenen han de saber llengua de signes. En tercer lloc, la llengua de signes, que és catalana, serveix com a llengua de comunicació per a moltes persones sordes. És per als alumnes sords també una necessitat i un dret que dins de les escoles i els centres educatius es garanteixi aquesta llengua. És una llengua pròpia i l'educació bilingüe vol dir això, que les dues llengües puguin anar agafades de la mà. També les famílies tenen la necessitat de ser informades sobre això, perquè si no se'ls informa, tots els detalls i tots els aspectes no es podran donar compte de la importància que té. Els recursos també d'aprenentatge per als infants sords amb la llengua de signes i aquesta educació bilingüe és molt més profitosa. En quart lloc, parlar sobre la llengua de signes i la seva utilització no es pot amagar, s'ha de fer pública i s'ha de poder utilitzar. Sobretot en la primera etapa, l'etapa primerenca de l'infant sord, en què la llengua de signes és molt necessària. Gràcies a la llengua de signes, l'aprenentatge i evolució de l'infant serà millor, lògicament amb les dues llengües, la llengua de signes i la llengua oral agafades de la mà. Això és feina de professionals com, per exemple, logopedes, que s'encarreguen d'ensenyar aquestes dues llengües i fer que vagin conjuntes en l'evolució de l'infant i siguin les dues ajuda una de l'altra. En cinquè lloc, cal esmentar que en les escoles d'agrupament, on hi ha alumnat sord, ja siguin d'integració o no, tant se val, ha d'haver-hi una presència de la llengua de signes. Així els companys i els professionals que intervenen tindran una igualtat d'oportunitats. I la comunicació, per tant, serà més fluida i existirà. També aquests serveis educatius han d'estar relacionats amb la necessitat de la llengua de signes i els logopedes, psicopedagogs o qualsevol altre professor sord també pot accedir-hi.